Si està preparat perquè la vida els sigui una mica més fàcil. Doncs que aquí, als botons, està el número en braille i en relleu. I el que és normatiu és que estigui en relleu, però aquí també està en braille, per tant, doncs mira. El mes de juny, en representació de l'Associació Catalana per a la Integració dels Cecs, va comparèixer al Parlament de Catalunya per explicar les principals virtuts que té el sistema braille. Arran d'aquesta exposició, a principis d'aquest mes, la Comissió de Política Social del Parlament va aprovar per unanimitat una proposició no de llei sobre el reconeixement i la impulsió del sistema braille i altres mesures que facilitin l'accés a la informació de les persones amb problemes de visió. Amb aquest text legal, el Parlament de Catalunya insta el govern català a impulsar mesures per eliminar les barreres de comunicació per les persones discapacitades i reconeix i impulsa el sistema braille com a codi de lectura i escriptura de les persones cegues. Els cecs, aquí com arreu d'Europa, en els diferents països, doncs seguim tenint moltes dificultats per poder accedir a tota la informació que generen tots els àmbits de la vida. I per tant, es fa molt necessari que es donin passos endavant en aquest sentit i que s'acabi amb aquesta exclusió. A Catalunya hi ha actualment unes 9.000 persones cegues que estan vinculades a l'Organització Nacional dels Cecs i 15.000 més pateixen algun tipus de deficiència visual. Un nombre considerable per a qui la proposició no de llei ha de suposar el trencament de moltes barreres de comunicació. El fet que d'alguna manera l'administració pugui reconèixer el sistema de lectoescriptura d'en Luis Braille significaria poder, sens dubte, trencar moltes barreres de comunicació que actualment tenim les persones cegues. Des de fa 6 anys, la Dolors és professora de Braille a l'ONCE i des d'allà ha portat el seu granet de sorra a la difusió del sistema Braille entre la població amb problemes de visió. Els alumnes que ha tingut han trobat en aquest sistema el millor mecanisme per tenir més possibilitats de lectura i, a més, resoldre situacions quotidianes. Partim d'entendre què és el sistema Braille, com construir les lletres, aprenem l'abecedari, fem exercicis per desenvolupar el tacte i comencem a llegir paraules i textos. Després de les vacances és el moment de reprendre les classes. És el cas de la Maria Àngels, té 22 anys i ara fa 2 mesos que va començar a aprendre el sistema Braille amb la Dolors. Acompanyada de la seva mare, va a la seu de l'ONCE per rebre les classes de lectura i escriptura. Jo tinc una visió que no sé si el dia de demà seguirà estable, anirà menys, quedarà igual. Doncs no vull trobar-me cega i sense cap recurs. Per ella el sistema Braille no és complicat, però reconeix que fa falta proposar-s'ho abans de començar a aprendre'l. El sistema Braille també es pot llegir a través de l'ordinador. Només fa falta un aparell que tradueixi el que es llegeix a la pantalla, de manera que l'usuari en pugui conèixer el contingut. Aquí no és, aquí tampoc, ara sí, i ha dit enlace, per tant, jo puc clicar aquí i entraré. La pàgina web del Parlament de Catalunya disposa d'aquesta opció d'accessibilitat per a persones que tenen problemes de visió. I això, clar, això aniria molt bé. Si jo estés planificant que podria ser pel meu centre una visita, doncs ho podria fer sense cap problema. Codi postal, població, telèfon, fax, e-mail. La proposició no de llei que ha aprovat el Parlament català determina que les administracions públiques han de garantir l'accés de les persones cegues a la informació i, a més, impulsar altres mesures que facilitin l'accés a la informació d'aquest col·lectiu.